Per tant, Cristian, donar-te les gràcies per haver vingut, un moment fantàstic perquè Bobany el tenim aquí a la cantonada i escolta'm, expectants d'escoltar-te. El 90% de les professions a Europa ja necessiten una certa habilitat digital i per tant hem d'estar formats i hem d'estar educats en l'àmbit digital. El que tinc l'honor de liderar que és el de Digital Future Society. A mi m'agrada definir la iniciativa primer d'àmbit global. Nosaltres funcionem amb una xarxa d'experts de més de 150 experts a nivell mundial, però aquests experts el que fan sobretot és ser coneixedors de l'impacte que té la tecnologia per la societat. Sobretot un pensament crític respecte a la tecnologia. I el que sí que crec que hem d'exigir és a tots aquells agents, tots aquells actors que són rellevants amb el que jo en dic el disseny de l'agenda digital, ja sigui l'administració pública, ja sigui el sector tecnològic, ja sigui el món acadèmic i científic, però també aquell món més activista, que quan dissenyem aquest present o futur digital sigui sobretot inclusiu, sostenible i equitatiu. Un dels reptes essencials i crec que prioritari absolutament per tothom, sense cap excusa per ningú, són les bretxes digitals. I després entraré una mica més en el detall, que de nou la pandèmia ha ressaltat malauradament la rellevància partint ja que el 50% de la població a nivell mundial no té ni connectivitat ni accés a internet. Torno a dir que aquest humanisme tecnològic de posar a la persona en el centre és tan important perquè realment és l'única via en la que la tecnologia passa a ser l'eina i nosaltres decidim què voldríem fer. Però hem d'intentar seguir construint una societat que ja sabem que sí o sí serà més digital i més digitalitzada, el que hem de treballar és perquè sigui més inclusiva, perquè sigui més sostenible i més equitativa. Moltes gràcies.